Premi a la millor empresa de serveis. Stimulo. Stimulo és una agència de disseny de producte i innovació de Llinars del Vallès, creada el 2003 per quatre companys de la Facultat de Disseny de la Universitat de Girona, i que durant els primers anys se centra en el disseny d'objectes promocionals, mobiliari urbà i mobles de decoració. En la concessió del premi, es reconeix l'aposta decidida que l'empresa fa per la internacionalització i la innovació a partir de l'any 2007, quan la crisi provoca una davallada important de la demanda de serveis de disseny. Stimulo obre una oficina a la ciutat xinesa de Guangzhou i es converteix en la primera empresa de disseny de l'Estat amb presència al sud d'aquest país i en representant de l'Inspired in Barcelona, a l'important Fira de Canton. Comença a dissenyar per sectors amb més valor afegit, com els electrodomèstics o l'equipament mèdic. I evoluciona cap a un servei integral que va des de la idea fins al llançament del producte, a través d'un equip multidisciplinar d'enginyers, dissenyadors i experts en màrqueting. Aquesta aposta per un servei d'innovació ofereix a les empreses eines per qüestionar els seus models de negoci o productes existents i els ajuda a treure noves oportunitats i, en definitiva, a augmentar la seva competitivitat. Els reconeixements del sector també arriben i l'empresa guanya aquest any el prestigiós Premi Red Dot per la primera cafetera de cafè turc semiautomàtica que hi ha al mercat.